I d'altra banda anem a parlar també d'una iniciativa audiovisual de Bon Dia Comunicació que també ha estat present en esta fira i que ara ens contarà els seus projectes. Ens acompanya el seu director de projectes, Faust Olmos. Molt bona nit. Hola, bona nit. I benvingut també a l'Aparador. Moltes gràcies, Maria. La primera pregunta, que és per als dos, me podeu contestar els dos, és quin paper juguen les iniciatives privades en Fitur, on normalment estem acostumats a veure les comunitats, els municipis, els països? Quin paper juguen? Bé, és fonamental, Fitur, si vols desenvolupar-te una miqueta en el que és el sector del turisme. Fitur és una ocasió fantàstica per poder mantenir reunions, tant com comunitats autònomes, com en patronats de turisme o municipis, diguem, tindre moltes reunions en poc de temps i amb els desplaçaments d'un estand a un altre. Simplement per aquest fet de poder concentrar reunions que poden ser molt fructíferes a l'hora de desenvolupar el teu treball, ja val la pena dur la teva iniciativa privada allí. Suposo que per a Bon Dia Comunicació també és una passarel·la per a donar-se a conèixer a la resta del país i potser del món també. Sí, totalment. De fet, nosaltres, a banda de mantenir les reunions professionals que es van marcar en l'agenda, nosaltres hem realitzat el programa que heu pogut veure abans, farem una Tir de Pedra especial. És a dir, és un escaparat molt bo per a poder mostrar el nostre treball. Jo estava parlant de Tir de Pedra amb la gent i tenia la sort de poder dir-los, mira, i així estem, de Tir de Pedra, no t'estic contant algo que siga una cosa, un projecte a mitjà fer, una cosa que no es puga desenvolupar. Així tens Tir de Pedra i per tant sí que és veritat que Fitur era un marc i ho intentem aprofitar sempre al màxim. Podríem dir que és cada vegada més freqüent que iniciatives privades acudisquen a fires com esta? Sí, de fet, n'hi ha pavellons sencers dedicats a el que són iniciatives privades i empreses privades del sector del turisme. El turisme, malgrat que tal vegada no estiga passant la millor època, com tots els altres sectors, té molta força i per tant desenvolupa moltíssimes empreses al seu voltant. I sí que és veritat que en aquest cas Fitur és molt bon lloc. En el cas de Bon Dia Comunicació, és la primera vegada que heu anat a Fitur? A nivell de dur el programa i d'estar treballant en aquest treball de camp, que sí que és la primera vegada que anem. Jo ja és el quart any que vaig a Fitur. Jo, exceptuant l'any passat, 2012, duc ja des del 2009 anant i he pogut veure l'evolució de lo que és Fitur. Però sí que és veritat que a nivell de productora i a nivell de treball esperem que sigui el primer any de molts, ja que sempre intentem obrir-nos camí al tema del turisme. Amb quin sabor de boca, amb quina sensació heu tornat de Fitur després d'anar per primera vegada amb aquest objectiu? Tornes en bon sabor de boca perquè te reuneixes amb gent que és molt bona i és molt professional. És a dir, nosaltres no vull desmereixer altra gent a la qual potser te pots reunir en uns altres contextos que a vegades vas a contar-li el teu projecte, en aquest cas el Tir de Pedra, i no saps molt bé si te van entendre, si van a captar la idea. En Fitur tu parles amb gent que sap, controla moltíssim de turisme, sap de què li estàs parlant, sap les possibilitats que té l'audiovisual, la importància, la difusió del que estan presentant. Per tant, sí que és veritat que les coses solen anar sempre molt bé. Jo no sé si Faust coneix esta guia, però jo crec que podria ser molt útil per als espectadors de A Tir de Pedra. Sí, no, totalment. De fet, ja me va deixar una per endur-me-la. Estic molt interessant de poder-la fullejar, perquè sí que és cert que, vull dir, que afortunadament vivim en una terra on el turisme és fonamental i on, igual que farem la primera temporada, jo crec que podríem omplir diverses temporades més soles dedicar-nos a la nostra terra. Com deies, abans d'aquest programa de començar l'Aparador, hem vist, els espectadors de Levante Televisió han vist l'especial que heu fet en Fitur. Què destacaries d'estos dies de treball? Destaques el treball, és a dir, Fitur, jo sempre ho dic en moltes reunions, és un matapersones, s'entén, perquè vas a tope. Però bé, jo destacaria el bon ambient de treball que se genera, la possibilitat de gravar coses interessants. A Fitur, en cada racó que te trobes n'hi ha un bon stand, una bona cosa que ensenyar, per tant, audiovisualment, Fitur és molt atractiu. I diguem que això és el que més destacaria, les possibilitats que t'ofereix i el bé que s'ho passa un, bé que sempre pots, entre gravació, tall de veu, sempre pots disfrutar una miqueta a nivell personal. I quin era un poc l'objectiu d'aquest programa especial que hem vist?
L'objectiu és, diguem, mostrar una miqueta Fitur a la gent que no el coneix, veure que Fitur també és atractiu per a la visita personal, no sols professional. Pots trobar molts, doncs això, tens destins turístics, passes d'un pavelló a un altre i de sobte has passat d'un continent a un altre. I és el que volíem mostrar, el tema de que per planificar unes bones vacances també és una bona opció anar a Fitur. A banda que nosaltres com a productora també ens interessa moltíssim donar a conèixer el nostre treball en a Tir de Pedra i les nostres possibilitats que tenim respecte a presentar de cara a qui pugui estar interessat. En a Tir de Pedra hem vist escapades molt interessants per la Comunitat Valenciana, per diferents municipis. Hi ha moltíssima oferta que oferir. Sí, n'hi ha moltíssima. Ja he comentat, nosaltres farem una espècie de tria, intentarem inclús compensar una miqueta un parell d'aixes per Castelló, un parell per València, alguna més per Alacant, però hi ha una barbaritat, he comentat, podríem omplir temporades senceres, perquè tu vas als llocs i te trobes moltíssims hotels, molts restaurants que vulguin participar, te trobes, diguem, un nivell de professionalitat dins del món del turisme que dona ganes de treballar i que incentiva a poder treure programes endavant. Hem sentit en els diferents reportatges, en l'entrevista amb el diputat provincial d'abans, que un dels objectius és atraure a turistes que no solament siga de sol i platja. Esteu d'acord en que la Comunitat Valenciana té que oferir més que sol i platja? Sí, és fonamental. De fet, ja no és una estratègia sols de la Comunitat Valenciana. També tant la Costa del Sol també s'ho està barallant, també Catalunya també ho està fent, és a dir, el que té el turisme de sol i platja és que des de novembre fins a abril, maig, el tens parat, si necessites. Per tant, s'entén que se facin iniciatives de turisme de congressos, turisme més d'altres activitats, ja sobretot quan estàs oferint una oferta de sol i platja. En el cas de la Comunitat Valenciana també té destins fantàstics com Morella, Alcoi, Requena, que no estan vinculats necessàriament al sol i a la platja. Perquè estem parlant d'atraure a turistes, però jo no sé si nosaltres mateixos, els valencians, coneixem tota l'oferta que tenim. Tu que has estat gravant per diferents municipis, què penses? Jo a nivell personal no deixes de descobrir coses. Inclús en destins que creies que dominaves, t'adones compte com que no, que faltaven moltes coses per conèixer. Tal vegada tindre la guia sigui una opció molt bona per a poder assabentar-te moltes coses que no saps, però sí que val la pena revisitar llocs, perquè sempre te queda algun racó y algún lloc que no coneixes. En ese sentido se admiten sugerencias. Si ves algo que veas mejorable, pues te lo agradeceríamos. Clar, pot eixir d'ací alguna col·laboració. Pau, jo no sé si Fitur vos ha permès ja fitxar destins nous per a nous capítols de A Tir de Pedra. L'objectiu de la segona temporada de Tir de Pedra és eixir-nos una miqueta de la frontera, és a dir, intentar mostrar destins que potser no estan a un tir de pedra, però una miqueta més, i poder mostrar destins de Tarragona, Terol, Múrcia, intentar inclús allunyar-nos una miqueta més, i sí que n'hem fitxat. El tema és que no n'hi ha capítols suficients, es costa el tema de la producció, tots sabem que és una miqueta complicada, però sí, en Fitur alternativas sobren siempre. En ese caso, vuestro ámbito no se circunscribe a la comunidad. No, la primera temporada sí que la varen fer dedicada a destins valencians, però ara sí que la iniciativa, la idea és evolucionar el programa una miqueta més enllà. Molt bé. Doncs Fauci i José Vicente, ha sigut un plaer conèixer les vostres iniciatives en Fitur, l'èxit que heu tingut i que tindreu de segur. Moltíssimes gràcies.